Hola, bon dia. Reprenc les sessions gairebé setmanals. Dic gairebé perquè de tant en tant hi ha una pausa i n'ha hagut 2 setmanes d'interrupció. És ja la sessió número 81 d'un cicle que el nom ha anat variant lleugerament, però que ara li dic que és, ja que parlo en català, i com a impulsor de la gota catalana, la gota catalana per recuperar la llibertat de Catalunya i reconstruir la nació catalana, doncs el cicle actualment li he posat el nom d'Assolir la llibertat desmuntant el doble i combinat genocidi que patim els catalans. És important tenir-ho present perquè els catalans estem patint un doble genocidi. Un en mans dels castellans des de fa 5 segles, i un altre, com a catalans, pare de la humanitat, en mans dels genocides de dalt de tot, no genocides de Madrid barra Castilla barra Estat espanyol, sinó genocides de dalt de tot, i que des de fa molt temps, dècades, segles, estan aplicant un genocidi contra la humanitat, però que ara, des de finals del 2019, volen que aquest genocidi entri, ells estan fent tot el possible, en la fase definitiva de reduir la humanitat a un 10% de l'actual. I, és clar, enterrar uns 7.500 milions de persones és complicat. Però amb aquestes substàncies que estan utilitzant, que maten, emmalalteixen i esterilitzen, doncs en 2 generacions s'ha acabat. Bé, és una situació molt delicada, la que vivim els catalans, perquè patim aquest doble genocidi combinat, però jo crec que tenim unes condicions millors que no pas Xirinacs als anys 70 o Macià als anys 30, de recuperar la llibertat del Principat de Catalunya, del poble català, i amb canvis profunds. I nosaltres, que vam incidir en Europa i el món durant segles, ho tornarem a fer. Aquest és el repte que tenim plantejat i el repte pel que demano que els líders naturals del poble català, i tots els pobles tenen líders naturals, i entre líders naturals crec que ens entendrem bé, el que jo vull pel poble català, vull per tots els pobles del món. No vull res de més, però tampoc res de menys. Doncs crec que estem en millors condicions que no pas Xirinacs o Macià, en part perquè ens podem recolzar en la seva experiència i aprendre d'aquelles finalment retirades, no em vull dir derrotes, en dic retirades, perquè hem d'afinar el llenguatge des del punt de vista català. I aquí estic content de que gràcies a llegint els Xirinacs, trobar-me amb el seu llibre La traïció dels líders, que trobeu, podeu baixar gratuïtament de la documentació del meu blog lagotacatalana.cat. Doncs gràcies als Xirinacs, llegint el seu llibre, en un moment determinat diu, des del punt de vista català, que és el punt de vista que interessa aquest llibre, aixeco els ulls i em pregunto, Lluís, tu ets català? Sí, explica'm el punt de vista català. I em vaig quedar en blanc. I què vol dir això? Doncs que jo puc explicar el punt de vista de Lluís, però mai m'havia plantejat que pogués haver-hi un punt de vista català. I com que quan ho dic em trobo bastants catalans i també no catalans que diuen què és això del punt de vista català o què és esto del punt de vista català. Doncs aleshores he trobat un dibuix que l'he posat, ja l'he ensenyat diverses vegades, però he posat un peu al dibuix, no? Que explica molt bé que sí, que ha d'haver-hi un punt de vista català, d'igual manera que hi ha un punt de vista castellà, perquè la mateixa realitat, el mateix número aquí a terra, vist des d'una banda, es veu, he posat la castellana, punt de vista castellà, un 6, i vist des d'altra banda, punt de vista català és un 9. I és la mateixa realitat. I sí, hi ha un punt de vista. I cadascú tenim el nostre punt de vista personal. El que passa és que el punt de vista personal
està lligat al punt de vista del poble, aquells que ens considerem membre d'un poble. I, per tant, és fonamental que recuperem el punt de vista català, perquè tot canvia. Tot canvia. Si no sabem quin és el punt de vista català, què vol dir això? Que estem veient, interpretant i actuant des d'un punt de vista no català. Quin punt de vista? Lògicament, el punt de vista castellano, que són els que els invasors, complint la seva obligació, ens han imposat, amb repressions brutals, amb massacres brutals, i després ja amb sistema educatiu universal, gratuït, obligatorio, i sistema mediàtico, etcètera, etcètera. Però, amores, què passa? Que si veiem les coses a punt de vista castellà, tot és dificilíssim i nosaltres som res i ells són tot. I és dificilíssim recuperar la llibertat, declarar la independència. No, no, des del punt de vista català és senzillíssim. Ho deixo molt senzill i convido a que aquesta recuperació del punt de vista català que estic fent i que trobeu dos quaderns amb 70 articles, bueno, els he portat aquí per ensenyar un moment el punt de vista català 1, punt de vista català 2, però això acaba el 22 de novembre del 19, o sigui que segurament es podrien fer ja dos quaderns més com a mínim, però és que a més, he anat fent uns vídeos A, B, C, D del punt de vista català, E, F, G del punt de vista català, K, L del punt de vista català, M, N del punt de vista català. És a dir, que trobeu 5 hores esforçant amb arguments per recuperar el punt de vista català. I això és fonamental perquè imagineu-vos de veure un 6 a veure un 9. Doncs el 9 guanya el 6, oi? Doncs sí, i és el mateix. Doncs resulta que des del moment en què jo m'he anat entrenant en recuperar el punt de vista català, tot canvia. I, per exemple, un article que va apareixent com a necessari en aquell camí ja fa 4 anys de recuperar el punt de vista català, doncs resulta que és absurd des del punt de vista català que nosaltres posem a votació si som una nació i si volem tornar a ser lliures. Els catalans sabem que som una nació, una altra cosa és que després això no li sabem donar contingut i lligar-ho a la situació actual de manera vencedora. I alguns sabem, i la resta senten de catalans que estem sotmesos i que volem tornar a ser lliures. Això hem de posar a votació. En sortia un taco. No, no. Nosaltres hem d'explicar a tothom, arreu, amb exemples històrics i amb exemples del dia a dia, que nosaltres estem ocupats des de 1714 i que volem tornar a ser lliures. Resulta que nosaltres, que vam ser el poble més lliure durant segles, fins 1714, estem sotmesos des de 1714. I estem sotmesos. 1714 no és una data històrica com van els dirigents processistes, tots traïdors al poble català. I si algú s'espanta, espero que no marxi perquè ho aniré argumentant. Els dirigents processistes van commemorar tot un any de tricentenari, us en recordeu? 1714-2014. Van estar cobrant dietes, fent currículum, on s'ho van presentar com una cosa del passat, una cosa morta, històrica. No, no. 1714 està tan viu que condiciona la nostra vida cada dia, cada instant de la nostra vida. Perquè des de 1714 estem presos. Estem presos de Madrid barra Castilla barra Estat espanyol. I resulta que acceptem que els dirigents de Madrid es queixin de que el castellà no està perseguit en Catalunya. Què collons, eh? Què collons? Què collons pinta el castellà en territori català? Doncs que és la llengua de l'estat ocupant des de 1714. I això ho diem i ho expliquem arreu i posem exemples. En 6 mesos han de marxar-se de Catalunya.
Cadascú es pot convertir en un lluitador sense gaire compromís, sense gaire perill de la llibertat de Catalunya. Gairebé tothom sap utilitzar un telèfon d'aquests. Oi? Que jo pràcticament no el sé utilitzar i ara, per cert, el trauré perquè no fos que soni. Ara aquí a mig, que l'hauria d'haver tret abans, a veure si el sé treure. Ai, Déu meu! No, a veure, gràcies. Per què he tret ara el telèfon? Doncs perquè l'altre dia... Està molt aviat. Vale. Doncs perquè vaig estar a l'estació de Sants i una cosa que havia vist altres vegades, aquest cop, amb el punt de vista català, recuperant-lo, se'm va fer xocant, em va impactar. Em va impactar malament. Que és que tots els anuncis estan posats en castellano, en català i més petitet, en anglès. Quants anuncis hi ha a Totxa que hi hagi el català, el castellà a sota i l'anglès en petitet? Segur que no hi ha cap anunci a Totxa que hi hagi la llengua catalana. Doncs imagineu, com que no sé fer anar-lo, però vosaltres que el sabeu fer anar, comenceu a fer fotos i fer-la circular i poseu un peu que digui això es expressa clarament, visualment, que els catalans estem ocupats pels castellans. Què volem? Que els ocupants marxin. Que l'estat ocupat de Catalunya de 1614 se'n torni a la seva terra i deixi la nostra. Aquests dirigents processistes que anirà sortint, que són traïdors, ens ha fet cridar a 1,5 milió, 2 milions o més de catalans a cada diada, i ara ja estan preparant la d'aquest, la d'enguany, ens han fet cridar, marxem. Nassos, marxem. Marxem de la nostra terra mil·lenària. Els que s'han d'anar són els ocupants. Però si nosaltres ho amaguem, però nosaltres, si en lloc d'amagar-ho, el que fem és anar recollint cada situació, cada imatge, cada missatge que expressa que estem ocupats i que volem, i posem una explicació de que volem que els ocupants marxin, és que hauran de marxar. Obliguem-los a que es vegin obligats a argumentar que volen continuar mantenint-nos sotmesos. Cada vegada que obrís la boca, que obrissin la boca, seria un bumerang que s'hi tornaria en contra. Com ho poden argumentar? Que todos libres iguales, aquesta frase, los españoles todos libres iguales. Escolti, perdoni, que som diferents. No, si ens volen fer iguals, ens estan sotmetent, i perquè no som lliures, ens estan genocidant, perquè ens volen fer iguals els castellans, quan som diferents els catalans. Expliquem-ho amb exemples de cada dia. Quan trobem una fàbrica que posa any 1875, per què nassos està en castellà? En territori català trobem una fàbrica, per exemple, que posa això. Em va passar a Vilafranca fa unes setmanes. Com és que està en castellà? Perquè estàvem ocupats i estem ocupant i seguim ocupats. Posem-ho, si és senzillíssim, imagina, si això, quan això, no sí, sinó quan això aconseguim que cada vegada el número més gran de catalans faci seu aquest punt de vista català i comenci a explicar als altres que estem presos i que volem tornar a ser lliures, és que és una força invencible, és una força de la raó, senzillament invencible. Ara que l'estat espanyol, des que va entrar a la Comunitat Europea, no es pot tornar a aplastar militarment, això fa, perdó, militarment. És que no és que ens hem aixecat el 2009, ens hem tornat a aixecar el 2009, perquè cada cop que el poble català, des del 1714, ha recuperat força, ens hem tornat a aixecar per tornar a ser lliures. I per això Madrid ha hagut d'inventar-se això de... No inventar-se, és una experiència pròpia. Hay que bombardear Barcelona cada 50 anys per mantenir Catalunya sometida. Però voleu una cosa més clara, que estem sotmesos?
Només que en temps de Franco la cosa era claríssima. Totes les ordres arribaven en castellà, tots els mitjans de comunicació en castellà, i els catalans ja automàticament rebutjàvem aquesta presència castellana dominant. Què passa amb la traïció dels dirigents catalans als anys 70 i que, torno a recomanar, Xirinacs, un geni com ell, va dedicar gran part de 5 anys de la seva vida a escriure 3 volums, 1.000 pàgines, La traïció dels líders, on explica en detall com els dirigents catalans ens van trair als anys 70. I allà resulta clarament que el principal traïdor va ser en Jordi Pujol, va ser premiat amb 23 anys president de la Generalitat de Catalunya. De la Generalitat de Catalunya, parte de la Comunitat Autònoma Catalana, parte de l'Estat espanyol en territori català. I quina és la primera autoritat de l'Estat espanyol en territori català? El president de la Generalitat de Catalunya. Per això ja vaig escriure doncs, que el president aragonès ara és el vuitè, em sembla que és. No té res que veure amb la continuïtat dels presidents de la Generalitat de Catalunya durant 300 anys. És el president de l'Agència de Madrid en territori català. Des del punt de vista català, hauríem de partir d'aquest sistema. Com que estem sotmesos a 1714, el lògic és que en territori català ningú arribi a un cert nivell de poder en qualsevol àmbit, polític, econòmic, cultural, mediàtic, universitari, sanitari, etc., si no té llum verda de Madrid. I cobra, moltes vegades en blanc, altres vegades en negre, i algunes en blanc i negre, cobra de Madrid. Si no, no arribaria un cert nivell de poder en territori català. Què vol dir això? Que si el poble català volem recuperar la llibertat, i jo la vull, i el sentiment que hem mamat, hem sentit intensament cada diada, per exemple, o a cada gran mobilització des del 2009 un altre cop, és que volem ser lliures, només que encara no està aquí, està aquí, i hem de passar-ho d'aquí a aquí per combinar el sentiment i les raons. I les tenim totes perquè els ocupants hagin de marxar de la nostra terra. Tenim una força de raó enorme, però només nosaltres podem exercir aquesta força de raó. No podem esperar que els ocupants o que els semiocupants europeus, bueno, en alguns llocs ocupants també, com no entro en detalls, perquè el punt fort per canviar tota la situació és el Principat de Catalunya ocupat des de 1714. Quan nosaltres recuperem la llibertat, aviat tot començarà a canviar. Es començarà a reorganitzar tot entorn nostre un altre cop. I això és el que hem de ser conscients. De moment, una minoria, un pal de paller, però això pot anar molt ràpid. I justament la sessió d'avui li havia posat el títol de que hi han uns signes de que està havent un gir cap a la mobilització per recuperar la llibertat de Catalunya. I posava 3 exemples que ara aniré tractant. L'èxit de na Sílvia Orriols a Ripoll. Una entrevista meva, que explicaré més detall, que per sorpresa s'ha convertit en viral. I tota una mobilització que està havent-hi per abstenir-se a les eleccions del 23J i que jo proposo que donem contingut a aquesta abstenció i he formulat abstenció independitzadora, és a dir, per la independència. I hi ha més signes, per exemple, doncs, que el Cuixart hagi hagut de fugir de Catalunya, però ha fugit sense poder-se disfressar d'exiliat polític, com van fer els traïdors de l'octubre del 17, que tots els traïdors van fugir del poble català, uns a refugiar-se a les presons de Madrid disfressats de presos polítics i altres a l'exterior disfressats d'exiliats.
a continuar traient des de la presó, continuar traient des de l'exterior, i els que es van quedar continuar traient des de la Generalitat i totes les estructures de la comunitat autònoma catalana, perquè l'obligació d'un traïdor és continuar traient, i això hem de tenir-ho clar. Només aquell traïdor que confessi davant del poble català, se'n penedeixi d'haver-nos traït, ho faci públic, deixarà de ser traïdor, el posarem al costat, no un altre cop davant. Però tots els altres són traïdors. I no descarto quan el jutgem de que algun tingui fills amenaçats. Fills amenaçats. Però mentre no confessin la seva traïció, són traïdors. I l'obligació d'un traïdor és continuar traint, i hem de tenir-ho clar. I una altra cosa que hem de tenir clar, i us recomano, entreu al meu blog de gotacatalana.cat, al buscador poseu la paraula treuen. Us sortirà un article que en treuen d'estar a la presó i a l'exili. I us el recomano. I un dels capitulets es diu "No es pot valorar els dirigents amb criteris de dirigits". Quantes persones en diuen de bona voluntat? Jo no podia ser separat dels meus fills durant 3 anys. La meva resposta: tu has estat vicepresident de la Generalitat de Catalunya? Tu has estat prometent al poble català "doneu-me 68 diputats i aquesta tarda declaro independència"? Tu has estat dirigint durant 7 anys, van ser, el procés cap a la independència del poble català per finalment impedir-lo, traint cada any, cada dia? No, oi? Doncs no et posis en situació... No pots entendre com funcionen aquests traïdors. Funcionen per uns altres criteris. Però jo dic, si el poble català, i jo confio que sí, volem recuperar la llibertat, jo personalment, tenim un gran avantatge. Des del 2009 fins avui, gairebé tots els catalans hem tastat la llibertat. Jo la vaig tastar el novembre del 14. Era conscient de que posava un paper mullat en una caixa de cartró. O l'ambient que hi havia aquell dia, el sentiment d'aquell dia. No l'havia tingut mai i no ho he tornat a tenir. I aquell dia vaig tastar la llibertat, i jo la vull tota, ara la vull tota. I tots els catalans, reviviu quan veu tastar la llibertat i impliqueu-vos en tenir-la tota, en recuperar-la. Jo vull viure lliure molts anys abans de morir lliure, perquè ara sé que la meva germana, els pares, els avis, 12 generacions de catalans, vam néixer i vam morir presos. Mentre que 30 generacions de catalans abans, com a mínim, van néixer i van morir lliures. I justament perquè sabien que eren lliures, els barcelonins i els catalans van resistir. Vam declarar la guerra a ultrança el 1713 contra el Royaume de France i el Reino de Castilla. Nosaltres vam declarar la guerra a ultrança defensant la nostra llibertat. Això, tant de bo vagin molts pobles al món que ho hagin fet. Jo només conec el català. Jo només tinc la sort de conèixer el català. Això ens dona una força enorme. Avui m'han ensenyat un llibre, em faran una presentació, amb un contacte, un llibre sobre el nou model d'estat, no? Jo ja tinc el model d'estat, el que passa és que hem de saber-ho i hem de recuperar-lo. Quin és el que van fer els nostres avantpassats durant 700, 800 més anys? Vam ser pioners. El primer estat europeu constitucional va ser el nostre. Unes constitucions que van servir d'inspiració als Estats Units i altres llocs, per no dir a tots, perquè van ser les primeres. Un estat
una nació catalana en un estat on no hi havia corrupció. I això em va costar molt. Tot el que ara us estic dient és resultat de 10 anys, des del 2012 que em vaig implicar, en 10 anys i mig ja, d'investigació, vinc encurtit d'altres guerres. Aquí no hi havia corrupció social i va costar arribar a aquesta conclusió. Per què? Perquè la llei era el costum del poble escrit. La llei era des del poble cap a l'autoritat, aquí, a Castella, que és la llei del que diu el rei, de l'autoritat contra el poble, com a França i altres llocs. Aquesta llei, costum del poble escrita, primer, com que el costum va canviant, les lleis anaven canviant, però això generava un clima en què feia difícil la corrupció social. Corrupció individual sempre pot ser, però també la feia més difícil, aquest clima de llibertat, i que la llei és la nostra costum escrita. Però és que després vaig descobrir que els càrrecs s'escollien per un mètode que se'n deia insaculació. I és un mot que no tenia ni idea que existís. Això era un preventiu de la corrupció. I ho resumeixo. Les eleccions sempre eren en un dia determinat. Per tant, això de poso, com ara el Pedro Sánchez, poso les eleccions el 23J perquè considero que em millorarà per poder guanyar. No, no, s'ha acabat. En dia fixa, amb una duració limitada, municipals un any, Generalitat 3 anys. No es cobraven, aquests càrrecs no es cobraven. Amb el temps, amb les dècades, amb els segles, imagineu-vos que som un poble més que mil·lenari. Imagineu el que hi ha aquí darrere. I ens ho estan fent esborrar els de Madrid, perquè és la seva obligació, i tots els dirigents aquí, amb tots els camps que estan al servei de Madrid. I en lloc de recuperar la continuïtat dels nostres avantpassats, l'escombren, l'eliminen. Doncs amb el temps s'havien anat fent unes regles per saber si una persona, per saber comunitàriament si una persona estava qualificada o no per un càrrec. Els noms d'aquelles persones qualificades es ficaven en un sac i per això insaculació. I una criatura, una mà innocent, treia un nom, aquella persona escollida per aquell càrrec. Aquella persona havia de passar el que se'n deia la purga de Mesa. Havia de rendir compte al seu patrimoni abans i després d'exercir el càrrec per demostrar que no s'havia aprofitat. I no podia tornar a ser candidat després de 3 o 4 insaculacions, 4 eleccions més. Era impossible que hi hagués corrupció social. Però és que teníem més, i això ho vaig descobrir gràcies, doncs, a aquest llibre que recomano a cegues, L'espit del dret públic català, d'un jurista que hauria d'estar circulant per totes bandes el seu nom, Francesc Maspons i Anglesell, de prestigi com a mínim europeu i no sé si més enllà. I aquí em vaig trobar amb una expressió que em va ser com un xoc al cap. El poble català teníem immunitas plebis, immunitat del poble, no immunitat del rei o dels ministres i tal. El concepte d'autoritat catalana no tenia res a veure amb el concepte d'autoritat castellana i en cap altre camp, i tot això vull recuperar. I això vol dir canvis profunds, recuperarem la llibertat en canvis profunds en tots els camps de la societat. I aquest, tots els dirigents ens han traït, i no entro en altres aspectes, ens han traït. I els hem d'escombrar tots. Però el príncep com representant d'autoritat, això està en les constitucions catalanes, havia de guanyar-se el respecte dels vilatans i dels pagesos, dels mercaders i dels mercaders, dels creients i dels no creients, dels cristians i dels sarraïns, dels amics i dels enemics. El concepte d'autoritat catalana és que havies de guanyar el respecte dels teus i el respecte dels enemics. Us imagineu, eh? Quina exigència és aquesta? La responsabilitat del dirigent català era que el poble català veiés cobertes tota la seva llibertat, protegida la seva llibertat, la seva activitat, les seves propietats.
El concepte de pobresa era totalment diferent. El pobre és aquell que ha de treballar per poder viure. I les constitucions catalanes recullen que si un pobre ha comès un delicte que es pot evitar anar a la presó amb una fiança, diu que si és pobre, amb la seva paraula en tindrà prou. És a dir, el jutge català considerava que aquell pobre, si donava la paraula, encara que no tingués diners per poder pagar la fiança, si donava la seva paraula, no el tancava a la presó. I tot això ho vaig descobrir en aquest llibre. Que, per cert, la segona edició, que espero que surti aviat, portarà un epíleg meu, bastant extens, que es diu justament Aplicació avui de l'obra d'en Francesc Maspons i Anglesell, inspirant-nos als nostres avantpassats per actuar adequadament ara. I això vol dir recuperar el punt de vista català per veure com podem actuar adequadament ara. I resulta que apareix una persona, casualitat, a Ripoll, bressol de Catalunya, mestressa de casa, amb 5 fills, que parla com a catalana, defensant la seva família i totes les famílies, i que fa un crit a fer una aliança catalana per salvar Catalunya, Sílvia Orriols. I resulta que aquesta dona, pel fet de que parla com a catalana i que planteja salvar Catalunya, doncs és atacada per tots els partits independentistes i també pels altres, però els altres, els botiflers com PSC, Comuns i els traïdors Junts, els ocupants, PP, Ciudadanos, Vox ara, etc., fan la seva feina, treballar per Madrid. Pues atacada pels partits que es diuen independentistes i pels mitjans de comunicació que es diuen independentistes. Però per què? Perquè l'única veu que parla com a catalana, i tenim la sort que sigui a Ripoll, perquè si sortís a Barcelona no arribaria a haver estat regidora fa 4 anys, perquè aquí no hagués aconseguit el número suficient de vots, perquè amb la censura total anticatalana que hi ha no hagués estat coneguda pels catalans de Barcelona, per tant no l'haguessin pogut votar. Però ja sí, perquè és una veïna del poble, movent-se amb una família àmplia, nombrosa, i va aconseguir ser regidora fa 4 anys. I ha anat fent treball de formigueta a l'Ajuntament durant 4 anys i resulta que ara ha arrasat. I ha arrasat perquè ha guanyat massivament entre els catalans. Ai, ja no tinc fresques les xifres. Pensava que va treure el 32,4% de vots de tota la població, és a dir, de los ciudadanos estadoespanyoles residentes en Ripoll, en l'Ajuntamiento, que s'està utilitzant la terminologia castellana, l'Ajuntamiento de Ripoll. Però això què vol dir? Que va treure, no l'he investigat, vull dir, però aproximadament el 60-80% dels vots dels catalans. Vaig escriure un article, que recomano, sobre que la victòria, l'èxit de Sílvia Orriols mostra que la independència de Catalunya és fàcil. Tot el tema és trencar la censura. I que en aquest camí constituïm un nucli, uns nuclis independitzadors suficientment forts per canalitzar tota aquesta experiència de 10 anys, i a més, des del 2009 gairebé 14 anys ja, de mobilització massiva. No m'atreveixo a dir-ho de forma contundent, però probablement, segurament, no hi ha hagut un poble que s'hagi estat movent massivament com el poble català des del 2009, amb manifestacions, amb votacions, amb concentracions, amb concerts, amb manifestacions, em referia abans a les diades, i ara manifestacions a l'estranger, a Madrid, a Brussel·les, a Esburgo. O sigui, el poble català ens hem estat mobilitzant, no diguem ja amb escalades, amb castellers, etc etc, amb petums, etc, però amb una força tots aquests anys impressionant. Recordeu, sisplau, catalans, recordeu com vau viure totes aquestes experiències i no la deixeu ara podrir, que és el que estan fent
el que estan intentant els nostres dirigents traïdors, que oblideu tota aquesta experiència, que tot el derrotisme que han estat imposant us venci. No, no. Tenim tots una experiència d'aquests 14 anys importantíssima. Es tracta de passar el dol, entendre que tots són traïdors, passar el dol i d'independentistes convertint-nos en independitzadors. I això pot ser molt ràpid. Està sent ja un procés desencadenat, en marxa, i pot passar a ser molt ràpid. I aquí lliga amb aquest entrevista que de manera improvisada em van fer el team, ells es diuen així, l'equip de Vogel Fry Cat. Funcionen per Twitter, l'arroba, Vogel, amb V baixa, Vogel, Vogel, en alemany, ocell, Fry, lliure. El Vogel Fry és una expressió que vaig aprendre d'ells i que ho trobeu al meu blog de la Gota Catalana. En el penúltim article, on surt Vogel Fry el títol, és una expressió que vol dir ocell lliure i proscrit. I és interessant. Vol dir lliure i perseguit pels no lliures. I vam tenir una trobada el dijous la setmana passada. Ells portaven preparades 4 temes i me'ls van deixar anar. Et sembla que gravem? Dic, val. I vaig improvisar la resposta perquè no m'havien pas passat abans els temes. Bueno, i resulta que per sorpresa bona, en aquest cas, doncs s'ha convertit en viral. Això m'ho han enviat avui a les 12:40, doncs, bueno, viral dins d'uns límits no encara de milions ni de centenars de milers, però doncs del dijous que al migdia que es va fer l'entrevista, després la van editar, la van penjar, etcètera, fins a aquest migdia, doncs gairebé 82.000 visualitzacions. Mai jo havia tingut una visualització com aquesta, però ho interpreto com un signe. Després, el diumenge vam gravar 3 temes més i ara us aniran posant els enllaços per si voleu entrar, amb qüestions importantíssimes, començant per què és el punt de vista català i continuant, doncs... Ai, ara no tinc els títols. Oh! Bueno, però ara se'ls aniran posant, va? I hi ha hagut una resposta molt interessant, uns comentaris molt... El que diu aquest senyor, per exemple, el que diu aquest senyor és molt fort, però és que potser té raó. Un altre, que aquest sí que l'he copiat, perquè és l'hora de la veritat, això ho reprendré després, un comentari que diu, tot el que diu aquest senyor és veritat. El dia 27 d'octubre del 2017, al Parlament de Catalunya, es va llegir una cosa i es va votar una altra. Els partits fent el paperot, tot un engany orquestrat des de Madrid des del minut zero. I ara ve el que és importantíssim. A la feina, el dia de la votació, un advocat em va dir, fixa't, llegiran això però votaran una altra cosa. Ara ho entenc. És a dir, hi havia, no diguem ja nivells de poder, un advocat que no sé qui és, però que m'agradaria conèixer-li i trobar-nos, doncs li va dir a aquesta persona que ha escrit aquest comentari, doncs que ja sabia que es llegiria un paper i es votaria un altre. Si tothom ben informat ho sabia, però és que segur que les ambaixades i els consulats i tal sabien que tot això anava de broma. Ho reprenc ara. És l'hora de la veritat. És l'hora de la veritat. És l'hora que tots els catalans que volem recuperar la llibertat comencem a dir la veritat. I si ha de ser anònimament, anònimament, perquè la repressió s'enorma.
La democràcia és la dictadura més eficient que mai ha existit, però quan és la sobredemocràcia fabricada a Madrid és anticatalana per definició. Per tant, tothom que digui una veritat, bueno, és que ja gairebé ningú s'atreveix a dir una veritat. A mi em van explicar fa ja uns 4 anys un senyor que venia sovint per la Gota Catalana, que el seu pare, avi, no recordo, li havia explicat de molt bona font que Franco enviava cada mes 100.000 pessetes a Tarradellas. Li vaig dir, sisplau, escriu-lo, el que et dic, un testimoni anònim però autèntic. Anònim per evitar represàlies, però autèntic, el que s'expliqui sigui veritat. No s'ha atrevit a fer-ho fins avui. Imagina fins on arriba la por. I us poso un altre exemple que ara em ve a la memòria. Us recomano un documental, un audiovisual, que es diu La mentida, el documental de la veritat. Poseu a YouTube La mentida, el documental de la veritat, i ho trobareu en català, original, després es va traduir al castellà i després a l'anglès. I què és el que ara m'ha vingut a la memòria parlant de repressió i de por? Doncs que la versió en castellana és la mateixa veu que la versió catalana. Però la versió en anglès havia de ser una altra persona perquè aquesta no sabia anglès. Va resultar que dues persones que havien dit que sí, que farien la traducció en anglès, quan van veure el contingut, quan van llegir el text, es van tirar enrere. Però és que si la meva veu es reconeix, sabeu que ja fa temps que més segur per controlar una persona que la seva empremta digital és la veu. Després ja estan ficant moltíssimes més coses. Diu, doncs que si a l'empresa sap que jo he posat veu a aquest documental, em fotran fora. Finalment, una tercera persona es va arriscar i va posar veu en anglès a aquest documental, que ho recomano absolutament, i no només una vegada, dos, tres, quatre. Però ho poso com a exemple de la por que han generat tots aquests dirigents catalans aplicant la democràcia castellana en territori català al servei de Madrid. Doncs hem de superar aquesta por. És l'hora de veritat. És l'hora de veritat. En un sopar em vaig trobar sentat en Diagonal una senyora que m'explica... El Rufián treballava a la meva empresa, era el xicot dels recados. Recados, no en català, com seria? Bueno, xicots de fer serveis als companys. Anava amb la bandera espanyola, el canell, era del Real Madrid. De sobte desapareix un any i torna de mà dreta del traïdor Junqueras. Li vaig dir, sisplau, testimoni no entra autèntic. No, no l'he escrit. Però jo m'atreveixo a dir-ho perquè ho vaig viure, m'ho vaig trobar de sorpresa, em va semblar significatiu. Es veu que Esquerra Republicana va fer un càsting per escollir algun nou dirigent. Bueno, per això van també muntar Súmate, a veure si sortien d'allà alguns dirigents que poguessin captar Súmate, no per portar a l'espit d'independència i llibertat els nouvinguts de fora de Catalunya, sinó per mirar de seleccionar alguns quadres per incorporar-los a la traïció d'Esquerra Republicana contra el poble català, que és una traïció no ara, com van creure alguns, o alguns s'han cregut ingènuament, pels indults i poder sortir de la presó. No, no, Esquerra Republicana és traïdora des de fa molt de temps i el Junqueras és promocionat com a secretari general de l'Esquerra Republicana el 2009 per muntar el procés, per ser una peça clau de muntar el procés en contra del poble català que s'ha aixecat el 2009 i per això el procés el 2010. Però és que Junqueras ja, i us recomano un segon llibre independitzador, aquest del Francesc Maspons i Engles, ell ho és, aquest també, Traïció a la independència, de David Reventós, i ara m'hem recordat doncs, perquè aquí trobeu, a part que és l'únic llibre on trobeu un capítol sobre la mort de Muriel Casals, un capítol sobre els atemptats de Rambles i Cambrils, doncs aquí trobeu 23 who is who, petites notes
biogràfiques de 23 dirigents processistes, etc. No? I resulta que el... em sembla que és el 89, la Federació Nacional d'Estudiants de Catalunya per primera vegada guanya les eleccions a la Universitat de Barcelona. Primera vegada que un sindicat universitari independentista majoritari a la Universitat de Barcelona. L'any següent, Junqueras per una banda i el Josep Rull per l'altra banda, seguit d'altres que després també estan a les notícies, escindeixen el sindicat, el divideixen. Sí, aquests són traïdors des dels 18, 19, 20 anyets, no? Són, no és ara, no? Quan abans he mencionat els Xirinacs, la traïció dels líders, dedica 15 línies a Jordi Sánchez amb 30 anyets o menys, ja es mereix 15 línies de traïció dels líders. Són traïdors professionals. He dit que el Cuixart ha hagut de marxar disfressat, em sembla que ha perdut el fil. No s'ha pogut disfressar d'exiliat, sinó d'empresari que munta delegació a Madrid emportant-se 4 milions d'euros, perquè aquí ja se li havia fet el clima irrespirable. D'igual manera que van haver de sortir funcionaris de nivell mitjà durant el segle, els anys 12, 13, 14, 15, 16, 17, van marxar voluntàriament de Barcelona perquè l'aire se'ls havia fet irrespirable en tot el moviment per la llibertat del poble català. Molts dels ocupants civils marxaran sols. Doncs el Cuixart va fer dos errors públics, abraçar-se a l'Iceta i defensar a la Colau. Ha fugit, això sí, disfressat d'empresari, i ja no s'ha pogut disfressar d'exiliat. Però ara s'està creant un clima que segurament el següent que marxarà és el Jordi Sánchez, perquè s'està destapant que és un traïdor professional, un vividor de la traïció. De pagar, se'n fa gràcia això. Molts que diuen paguetes, que collons paguetes, estan cobrant 90, 100, 120, 140 mil, li dieu paguetes, això, quants de vosaltres cobreu això? Perquè li dieu pagueta, no, no, són uns bons sous. Una bona mamella la que... de la que xuclar. S'està creant... Hi ha canvis, hi ha canvis. L'èxit de la Sílvia Orriols i tots els contactes que està tinguent, que li estan sortint, que demanen col·laborar amb ella. El meu... Has pogut posar els títols de... Doncs aquests set qüestions, set temes que he anat abordant i que doncs, han passat entre els dos per sobre dels 100.000 visualitzacions, que per mi és un èxit, diguem. Em sorprèn i també m'espanta una mica, perquè això ja situa la responsabilitat més alta. Espero estar a l'alçada i respondre adequadament. Però és que també hi ha ara un nou element de canvi que és interessantíssim, que està sortint de l'emprenyada del descontentament, això de l'abstenció. Que resulta que ja a les eleccions municipals del 2009 va augmentar amb uns 650.000, 700.000 el número d'abstencions. Ara, a les del 28M, a les eleccions alcaldes i regidores de los ayuntamientos, perquè estem utilitzant la terminologia castellana, el 44,45% va ser abstenció. Diguem que la meitat era abstenció d'aquests que passen de tot i van a la platja i el que sigui. Doncs que la meitat, com a mínim, va ser abstenció conscient. Ja no vam voler escollir entre traïdors. Doncs ara què? Donem un contingut a aquesta abstenció. Ha sortit tot un moviment d'abstenir-se el 23J. I surten hashtags de... abstenció massiva, abstenció catalana, jo proposo abstenció amb majúscula independitzadora. Donem contingut a aquesta abstenció, contingut d'assumir nosaltres la responsabilitat, d'assumir els catalans, assumir les, cadascú amb les nostres capacitats, amb els nostres mitjans, amb els nostres coneixements, amb els nostres contactes, que tots en tenim, en grau diferent, tots en tenim.
I tots hem d'anar ocupant el nostre lloc per aconseguir la llibertat del poble català. De nou i aviat. I aviat. Estem actuant contra rellotge, perquè l'ordre establert a escala mundial i l'ordre establert en Europa en particular i l'ordre establert en l'estat espanyol encara més en particular s'està esquerdant per tot arreu. És l'hora que nosaltres assumim la responsabilitat. Tots aquests dirigents ens han traït i només aquell que ho confessi estarà al nostre, no davant, estarà al nostre costat. Però és l'hora que nosaltres, cadascú, ens comprometem. I pot ser, ja et dic, en forma molt senzilla, els que sabeu utilitzar els telèfons molt millor que jo, feu fotografies, això, estigueu a la White, aneu, tot és un entrenament. De jovenets, per anar en bicicleta, ens vam haver d'entrenar. Ara jo, per utilitzar malament aquest mòbil, m'he entrenat. No suficientment, perquè no sé utilitzar bé. Però també m'estic entrenant, i aquí us porto avantatge, en recuperar el punt de vista català i assumeixo la responsabilitat de compartir-ho i d'animar-vos i de que us impliqueu. És que tots, em ve a la memòria el traïdor número 456, Jordi Turull, el primer, el Puigdemont, el segon, en Junqueras, el tercer, Forcadell, que per cert, aquesta senyora, bueno, aquest missatge que he llegit, que diu que hi ha un advocat, li va dir que es llegiria un document, se'n votaria un altre. Això és el que va fer la Forcadell el dia 27 d'octubre. S'aprova, a més, a la Mesa del Parlament de Catalunya, que hi ha l'acte de la Mesa del Parlament de Catalunya, ho confirma. S'aprova, aquí està en petit, l'acte de la Mesa del Parlament de Catalunya, i aquí més gran i subratllat, les dues frases capdals. La secretària primera confirma que només és objecte de votació i aprovació la part dispositiva dels propòsits, no la resolutiva, la dispositiva. I després, la secretària primera demana que consti en acte que les propostes de resolució que s'aprovin no tenen efectes jurídics. I sabeu qui era aquesta secretària primera? La que ara ens han col·locat de consellera d'Educació, aquesta la que està educant els infants catalans amb l'engany i la traïció. Anna Simó, traïdora, traïdora de primera categoria. No sé quin número li toca. Hauríem de fer un escalafó de traïció, de traïdors. Doncs aquí s'aprova des del PP fins a les CUP, perquè tots els partits, gràcies a una proposta del Forcadell, estaven a la Mesa del Parlament, que s'enganyarà tots els pobles del món i es trairà el poble català. Perquè tots els pobles del món van ser enganyats, però nosaltres vam ser traïts. Els dirigents ocupants, PP, Ciudadanos, els dirigents botiflers, PSC, Ciutadans, ai, comuns, aquests no ens van trair, ens van enganyar. Els que ens van trair són els dirigents independentistes. Només dirigents catalans que es diguessin independentistes podien impedir la independència i fins ara ho han aconseguit. Però ara s'està esberlant des de dins tota aquesta situació. I agafem força i apliquem-la. Recuperem aquelles vivències, aquelles manifestacions, aquelles diades. Un dia aquests, un català emocionat em deia, al costat hi havia una família, avis, pares, fills, nets, tots castellans, parlaven en castellà entre ells. Suposo que els més joves ja parlaven també català. I estaven a la manifestació, a la diada, per la independència de Catalunya. Això demostra el forts que som, que molts nouvinguts han adoptat, han decidit voluntàriament ser catalans. I els catalans resulta que encara massa, i jo he fet fins fa gaires anys, no vull donar lliçons a ningú, jo també passava el castellà quan em trobava que la persona davant no era catalana. Pensava que era un acte d'educació, de bona relació, de deferència. Fins que em vaig trobar una frase de Tàcit, l'historiador romà, que deia la marca de l'esclau és parlar la llengua de l'amo. Aquell dia vaig tindre un cortocircuit. No, era un acte
d'ocupat davant d'un que no intencionadament però representava l'ocupació. Si nosaltres expliquem amb fermesa i amb respecte que estem ocupats i que hi ha no només tropes militars d'ocupació, hi ha també tropes civils d'ocupació, i ho diem amb respecte però amb fermesa, molts d'aquestes tropes civils d'ocupació deixaran de ser-ho perquè no ho fan conscientment, d'igual manera que els catalans, molts catalans mobilitzant-se massivament des del 2009, no és conscientment per recuperar la llibertat, però és el sentiment. I això, trencant la censura, molt fàcilment passarà de sentiment a consciència i d'aquí una voluntat i acció invencible, amb una força de raó invencible. Doncs molts que estan inconscientment, subconscientment, actuant com ocupants, deixaran de fer-ho. Per què? Perquè senzillament han vingut aquí on han trobat feina, aquí s'han casat, aquí tenen fills, aquí tenen nets. I no podran ser ocupants de la terra i del poble que els va acollir. Però per això hem de dir-ho, hem d'atrevir-nos. Tornaré a explicar, ja ho he fet altres vegades, però em ve ara associat. Sabeu que a la plaça Lesseps hi ha una estació de metro, hi ha l'ascensor per sortir, entra la senyora, entra jo, es tanquen les portes, es gira, una senyora de la meva edat amb llaç groc. Vull dir, com que veig que porteu aquell llaç groc, segurament aquests fulls, que porto preparats a la butxaca, val? Us interessaran. Els hi passo, li passo a la senyora, i em pregunta de què tracten. Jo li explico. He escrit un llibret sobre com eren els catalans abans de 1714, que espero no oblidar-me d'ensenyar-lo, però hi ha altra cara. Dic, i els catalans, el llibret no el vaig treure en aquells moments, i els catalans ara el que volem és recuperar la llibertat. Em mira i diu, sí, pobres a la presó. Dic, no, no, jo parlo poble català. Aquests dirigents són uns traïdors que a la presó estan protegits perquè al carrer els trencaríem la cara. Quan explico això, molts em diuen, Lluís, estàs boig, una senyora gran, desconeguda, l'ascensor, li deixes anar això de cop. Com reacciona la senyora? Baixa la veu, estàvem sols. La por de segles que ens han fotut fins al moll de l'os. Mira i diu, són traïdors. Arribem a dalt, sortim, a gira, diu, m'ho llegiré, m'ho llegiré. Aquesta senyora segurament mai havia dit són traïdors, però tenia el cor. I un desconegut li diu a l'ascensor i li passa instantàniament a la boca. Per què? Perquè ja ho tenia en el cor. I això és el que el 25-30 o més per cent de catalans reaccionarien com aquesta senyora. I això em fa recordar, associo, que el traïdor número 1, Puigdemont, que encara és el traïdor número 1 a l'exterior, perquè encara hi ha una part dels catalans independentistes que confien en ell. La manera en què va actuar el 10 d'octubre de 2017 demostra que és un traïdor plenament conscient, perquè ell sabia que al final del seu discurs era la mala notícia de que no hi havia República Catalana. Oi que ho sabia? Algú dels que encara confien en Puigdemont pot considerar que quan ell comença el discurs no sap que al final és que no hi ha República Catalana? Que canvia en el procés del discurs? No, ho sabia perfectament. Un dirigent honest que sap que al final del discurs és mala notícia, no hi ha República Catalana. No comença fent creure que sí que hi ha República Catalana. No comença dient el poble català es mereix la República Catalana. I fa una paradinha de 8 segons. Això està calculat, científicament calculat. Això és un crim psicològic emocional contra el poble català. I teniu aquelles imatges.
aquelles cares exultants. Que s'ensorren. Doncs aquesta ha estat l'actuació dels divins processistes, any darrere any, dia darrere dia. Els que encara ara diuen s'hem de votar per tenir més força a Madrid, per defensar els interessos de Catalunya a Madrid. M'ha arribat una piulada que recordo, diu, em sembla que són els escons catalans són 48 entre 350 i els que corresponen a partits independentistes 23. O sigui que representa el 6,5% de tots, diu. Amb 6,5% què nassos poden defensar a Madrid? Però és que els independentistes que es trobeu amb un dilema ens abstenim, que, insisteixo, abstenció independitzadora, i per això tots aquests continguts que estic traient, tots aquests 7 que hi ha tret Vogelfrei, Cat, i molts més que aniran sortint, i que trobeu els meus articles de la Gota Catalana, al YouTube de la Gota Catalana, i ara ensenyaré alguns llibres més independitzadors. Aquest contingut és el que fa que permet passar directament del dol a ser independitzador. I que, al voltant, que aquesta mobilització, aquest abstencionisme no sigui sense contingut, sinó un contingut independitzador. Però, a més, els catalans independentistes que es troben abstenció o voto ideal, pregunteu-li a aquells dirigents que encara teniu confiança, es podria estalviar, ens podríem estalviar o poden quedar aquestes eleccions del 23J? Només caldria que aquests dirigents independentistes, els seus partits, convoquin una mesa del Parlament de Catalunya on, en lloc d'acordar com s'enganyarà el poble català, que és el que van fer aquí, es decideixi fer una sessió plenària del Parlament de Catalunya. I això es podria fer, estem a dimarts, doncs pel dilluns que ve, fins i tot per l'altre. S'aplica la majoria absoluta de 74 escons que van ser votats per ser independentistes, que en aquest cas a sobre correspon inclús majoria del 52% al número total de vots, i ja no hi ha eleccions el 23J. S'ha acabat el dilema, voto els traïdors o no voto? Afavoreixo a Madrid si m'abstinc? No, no, és que ja no hi hauria 23J. Des del moment que la majoria que està, hi ha majoria al Parlament, de, ja se me n'aporto avui el gràfic, però des del 25 de novembre del 2012 hi ha majoria independentista al Parlament de Catalunya, majoria d'escons, que han anat 70, 72, 71, 74, ara són 74, des del 24F del 19. S'aplica la majoria cada dia des del 25 de novembre del 2012 fins avui, fins demà, fins a les properes eleccions autonòmiques, que confiem que siguin sui generis com mai hagut i que mai tornarà a haver-hi perquè donarà obertura a la independència de Catalunya. Cada dia es podria haver proclamat la República Catalana, que ells diuen. Jo prefereixo que sigui la declaració d'alliberament del Principat de Catalunya, reprenent la continuïtat històrica amb els nostres avantpassats i tots els drets històrics que això ens proporciona. Cada dia es podria haver proclamat la República Catalana des de fa, quan? 12 anys, 10 anys i mig. Cada dia. Però és que es podria fer demà, deixem-ho pel dilluns, deixem-ho per l'altre dilluns, perquè es pugui organitzar bé, aquestes vegades sí, els discursos, el balcó de la Generalitat, la baixada de banderes, la comunicació a les ambaixades i als consulats, la primera trobada de ministres,
Us en recordeu de la cara que tenien aquests traïdors el dia 27 d'octubre del 17? Gairebé tots semblaven que estiguessin en un funeral, perquè eren conscients que estaven traint el poble català. I quina va ser la manera de protegir-se del poble català? Fugir! Fugir disfressats de presos polítics a Madrid i fugir disfressats d'exiliats a l'exterior. Aquí els haguéssim trencat la cara. Estic animant a recordar tots aquests anys com els hem viscut. I jo m'emociono, esclar que sí que m'emociono. I vosaltres també. Com vam viure tots aquests anys, totes aquestes mobilitzacions, tota aquesta comunitat que vibràvem junts. Tot això ho estan destruint els nostres dirigents traïdors. Conscientment. Actuen unitàriament en contra nostra, sobretot quan es barallen entre ells, perquè és la manera de desmoralitzar i d'amagar que són traïdors, perquè si fossin anessin unitàriament es veuria més clarament que ho són. Per això mai han anat units del tot, fins i tot a les eleccions del 15, va haver-hi Junts per Sí i la CUP per una altra banda. I resulta que la Forcadell i el Rull, el Turull i tots aquests dirigents de Junts pel Sí, es deia en aquell moment, junt amb Esquerra, van recomanar votar les CUP també, perquè també són independents. No, no perquè, no, sinó per no tindre majoria absoluta Junts pel Sí. Però hagués quedat més clar que traïen. Van poder utilitzar la divisió, els enfrontaments entre la dreta i l'esquerra i no sé què. Estan jugant amb nosaltres. Estan perfectament units per dalt en contra nostra tots aquests dirigents traïdors al servei de Madrid. Deia que ensenyaré més llibres independitzadors. Bé, no puc deixar de recomanar el meu, perquè és el millor que hi ha en el món i és molt senzill, és que no n'hi ha cap més. No en conec cap més que faci un esforç per aproximar-se a com eren els catalans abans de 1614. I si no sabem com érem, no podem decidir conscientment com volem ser. Si no sabem d'on venim, no podem decidir conscientment on volem anar. Els catalans només podem aprendre catalanitat dels nostres avantpassats lliures d'abans de 1714. Per recuperar el punt de vista català, jo m'estic esforçant i recomano a fer-ho, a reprendre la continuïtat dels nostres avantpassats fins a 1714. Els catalans lliures, amb igualtat entre home i dona. Quan va haver-hi la vaga general el 8 de març del 18, em sembla que era, per la igualtat de drets entre home i dona, vaig escriure un article, ho recomano. A Madrid això és quelcom a conquerir, aquí és quelcom a recuperar, perquè ja ho teníem. Aquí ja ho teníem i ha sortit, i aprofito, un llibre importantíssim, acaba de sortir fa un mes i escaig, Teresa de Jesús. Subtítol, Clarissa, cartelana, abadesa i doctora. Santa Teresa de Jesús de Ávila. És un muntatge absolut, fet 20 anys després de la mort de Santa Teresa, autèntica, per tapar a la Santa Teresa catalana. Aquest llibre, que té 410 pàgines, és el fruit de 23 anys d'investigació del Pep Maioles i altres membres, en Jordi Bilbeny, que és la columna vertebral de l'Institut Nova Història, i altres membres de l'Institut Nova Història. Recopila 23 anys d'investigació, centenars d'articles. És el fruit d'un treball d'aquests que dona confiança en el poble català. Perquè a tot arreu hi ha catalans que aïlladament o en petits grups i tal estan fent, hem fet una tasca increïble en tots els camps, en tots els camps. L'històric, el de la salut, el de l'alimentació, el de l'energia, amb tots els camps. Els catalans som la rapera, però no ens ho podem creure, perquè ens han enganyat, ens han ocupat
ja ens han inculcat el punt de vista castellà i mai hem existit. Us recomano aquest llibre, Descoberta i conquesta catalana d'Amèrica. Aquí teniu un mapa mundi fet a Portugal 1573. Domingos Teixeira. Amèrica del Sur, del Centre, del Nord, Groenlàndia, Àfrica, banderes catalanes a tot arreu. Us sonarà als d'una certa edat i potser també als joves El imperio donde nunca se ponía el sol. Fins fa 8 o 9 anys, recuperant, encara no ho deia el punt de vista català, però anant entrant en tota aquesta orientació, vaig fer una pregunta que mai m'havia fet, però que ara quan la faig gairebé tothom somriu. El imperio donde nunca se ponía el sol, perdoni. Expliqui'm com es monta un imperio náutico des de la meseta castellana. Quins coneixements de navegació, de cartografia, de pilotatge, de construcció de barcos hi ha en la meseta castellana a 600 quilòmetres de la mar i 600 metres d'alçada? Expliqui-m'ho, sisplau. Quan s'ho hem cregut? Quines són les dues grans obres? I això ho estic traient avui per donar més idea de la força enorme que tenim els catalans, recuperant també la nostra força històrica. L'Àngel Guimerà deia: els dos primers botins de l'invasor són la història i la llengua. Hi havia un error, em sembla que és el 1826, més o menys, hi havia un error, ens havien pres ja la llibertat. Sense haver-nos pres la llibertat no s'haguessin pogut prendre la història i atacar la llengua com ho han fet. Però bé, recuperem la nostra història, els nostres arrels, la continuïtat amb els nostres avantpassats, amb les generacions de catalans i catalanes lliures, amb un esperit comunitari que, malgrat 5 segles de genocidi, continua pervivint. I això és una força enorme. És el moment de la veritat, quan els traïdors dirigents de l'ANC deien, ja feien cridar ja el 13, 14, 15. No, no, ara, en sèrio, seriosament, castellanada en sèrio, seriosament, és el moment de la veritat, de que els catalans traiem el nostre esperit comunitari i cadascú assumim, petit, mitjà, gran, el nostre lloc en la llibertat de Catalunya. Heu vist, jo poquet, eh? Però poc he vist com es fa un castell, com es va posant, no sé, 200 o 50, com van muntant, no ho conec gens, eh? Però tinc ganes que algú amb bon coneixement vingui i ens ho expliqui en detall. Però busqueu com es va muntant, com es va fent un equip impressionant i amb homes i dones. I criatures. És una expressió de la dimensió, la força comunitària del poble català. Com hi és a la sardana, hi és el ball de bastons, les corals, el cos de clavier, no sé. Vosaltres sabeu més que jo. Sumeu, traieu-lo, aporteu. La dimensió associacionista, el número d'associacions que hi ha en territori català és moltíssim més gran que hi ha fora territori català. Si hi hagués un concurs de pobles solidaris, el poble català estaria en el podi. No sé si primer, segon o tercer, però estaria en el podi. Grups de solidaritat amb els palestins, amb els kurds, amb els armenis, amb tothom menys amb el poble català. Però si nosaltres estem sotmesos des de fa 3 segles, però és que el genocidi comença 5 segles abans i aquest genocidi és el que explica que ens hagin usurpat, falsificat Santa Teresa de Jesús, que va ser 41 anys l'abadessa del monestir de Pedralbes de Barcelona, que era una cardona. Aquest genocidi és el que explica que ens hagin explicat i ens haguem mamat l'imperi d'on nunca se ponia el sol. Sí, l'imperi que va fer, l'imperi xarxa, perquè el concepte imperial no era de l'esperit català. L'esperit català no era fer un imperi, era fer una xarxa comercial i cultural.
Doncs això que havien fet durant segles la nació catalana, que no era només Principat de Catalunya i Regne de València i Regne de Mallorca, d'afegitó Regne d'Aragó, però a més Regne de Nàpols, de Còrsega, de Sicília, de Sardenya, Neopàtria, Atenes, doncs que després tot això s'estén cap a l'altre costat. Virregnat de, de Mèxic, de Perú, etc. De Nova... bueno, vale. Us recomano les investigacions. Aquí trobareu 8, em sembla que són, noms de grups amb els enllaços corresponents que porten 30 anys recuperant l'autèntica història catalana. I això no ho sabia el Xirinacs, això no ho sabia el Macià. Això està sortint els últims 30 anys, encara que sempre hi ha hagut alguna continuïtat. Però ara això té una força enorme. Té una força enorme. Això ens permetria establir relacions internacionals. Si resulta que és el colmo de la traïció. Resulta que el conseller d'Exteriors primer fuig a l'estranger, disfressat d'exiliats, i després torna i es fa tancar a Madrid, fuig a les presons de Madrid, el traïdor Romeva, que després van reconèixer públicament que no havien fet gestions pel reconeixement internacional. Doncs els catalans que ara animo a reagrupar-nos per declarar aviat la independència de Catalunya, doncs, per exemple, és ja una escena passada, però n'hi hauran de noves. Quan Rajoy visita Obama, li porta dos regals. Un mapa mundi de l'imperi on nunca se ponia el sol i un facsímil de l'edició original del Quijote. Doncs, si aquests traïdors haguessin estat preparant realment la independència de Catalunya, el dia següent s'obre la porta, es truca a la porta, senyor Obama, aquí podria haver una mica de dificultats fins que ens obrís la porta, però un cop ens obre la porta, miri, ahir o la setmana passada o fa 15 dies va venir el senyor Rajoy, el va enganyar doblement, doblement el va enganyar, perquè l'imperi on nunca se ponia el sol era el català, com abans he ensenyat. Però és que el Quijote està traduït al català. Resulta que el boig, quan entra a Catalunya, es torna normal perquè està amb la seva gent. I no aquests ximples que el seu honor els impedeix estudiar, els impedeix treballar, els impedeix comercialitzar, els impedeix estudiar. I que s'inventen molins de vent, es llencen contra els molins de vent. Un 80%, per resumir-ho així, del segle d'or espanyol està traduït al català. I el debat que hauria d'haver-hi a Catalunya en aquests moments en seria aquest. Si el suposat Cervantes, que resulta que no tinc aquí, però hi ha el que es presenta com el seu certificat de naixement, com es diu? Bueno, partida de naixement, doncs resulta que posa Cervantes, no Cervantes, i a sobre Miguel està afegit al costat i no respectant la linealitat que s'hauria de respectar i amb lletra diferent. El debat important seria, hauria de ser, si Cervantes en realitat era un Cervera, família catalana, un Servent, família valenciana. Ens ho han robat tot. Tot allò del que farden, ens ho han robat a nosaltres. No ens han robat només... Aquests dirigents traïdors, quan els diuen no direis ara que Espanya no es roba, i tots s'arruguen, diran, no, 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 a què collons ens roben? No només diners, i no només història, i no només literatura, i no només art, i no només conquestes, ens roben la llibertat. I això no ho diu ningú d'aquests traïdors. I és lògic, són traïdors al poble català. I l'obligació del traïdor és continuar traint. I la primera tasca traïdora del traïdor és desnacionalitzar el seu poble. I ens estan desnacionalitzant. Són aquests els que ens amaguen aquestes conquestes, aquesta recuperació de la nostra autèntica història. Madrid se l'ha apropiat, no seran ells, oi, que se'n faran ressò?
són els d'aquí. Si el poble català no sap, com a mínim, a nivell d'hipòtesi, no sap que la conquesta d'Amèrica va ser empresa de la nació catalana i no sap que el siglo d'or espanyol s'ha traduït un 80% només del català, es preocupa dels dirigents catalans en tots els àmbits, com deia abans, polític, cultural, universitari, econòmic, mediàtic, etc. Editorial. Resulta la llengua espanyola potentíssima, no sé què, on està les impremtes d'on surten els llibres en castellà? Bàsicament en territori català. Però és que ha estat així des de sempre. Etcètera, etcètera, etcètera. Un llibre que recomano també i que és d'un altre grup, perquè els que he ensenyat ara són de l'Institut Nova Història, els autors. Fundació Catalana... No, Fundació d'Estudis Històrics de Catalunya. Prou d'enganys desmuntant la mitologia històrica catalana. Ah, que espanyola, perdó. Resulta que, mira que bé, ho puc llegir aquí, el 21 d'octubre del 2012, el diari madrileny ABC va publicar un article titulat 50 hitos de nostra història. Doncs bé, aquí què fa? En Carles Camp, que és l'impulsor d'aquesta fundació, doncs va desmuntant un a un aquests 50 hitos de la nostra història. I és espectacular. És que és tot, tot, us llegiré alguns dels títols, a veure així és... El camí de Santiago, el cantar del Mio Cid, la batalla de les Navas de Tolosa, el compromís de Casp, la descoberta d'Amèrica, l'edició de Tirant lo Blanc, la guerra civil... No, aquí era guerra d'Espanya, no era guerra civil. Hem de recuperar la nostra terminologia. Això representa també recuperar la memòria històrica nostra. No la memòria històrica sense adjectiu. Això és una qüestió molt important. Acostumem-nos a posar adjectius. Quan els dirigents independentistes diuen no ens podem fiar de la justícia, posa adjectiu. Traïdor, posa adjectiu. Quina justícia, la castellana? I per què t'hauries de fiar de la justícia castellana? Des de 1714 no hi ha justícia catalana a territori català. Quan diuen el Tribunal Superior de Justícia... El Tribunal Superior de Justícia a Catalunya. No, no, no. El Tribunal Superior de Justícia castellano estado espanyol aplicada en territori català. No hi ha justícia catalana des de 1614. I això tornarà a haver-hi. I amb justícia catalana aquests traïdors seran jutjats amb justícia catalana. I trair Catalunya en justícia castellana no és delicte. Els acusen per trair amb ells a la... En justícia catalana és el principal delicte. Els judicis que ens van retransmetre, si un d'aquests traïdors hagués dit una, dos, tres frases seguides amb contingut català, des del punt de vista català, interrompien immediatament la transmissió dels judicis. Perquè ens els van estar bombardejant durant mesos amb aquests judicis, on, per cert, van reconèixer que no es van votar, que era tot, que era formal, no era real. Van reconèixer i Junqueras, jo amo Espanya, etc etc, i totes aquestes declaracions. Per desanimar el poble, destrampar el poble català, desanimar el poble català, corrompre el poble català. Només si haguéssim fet una defensa independitzadora, a la tercera frase, màxim, haguéssim tallat la transmissió. Evidentment, evidentment. Fa 30 anys que procuro no dir evidentment perquè vaig aprendre que només les coses són evidents per aquells que ho veuen amb els mateixos ulls. Però ara se m'ha escapat. Lògicament, ells, des de Madrid i amb tots els seus instruments aquí i els seus agents aquí, agents no infiltrats del CNI, no, no, catalans fitxats pel CNI o per qui sigui, amb contracte o sense contracte, tots els seus servidors aquí apliquen tots els mitjans que tenen per mantenir-nos sotmesos. És lo lògic, i no només per raons econòmiques. En Giró va parlar de 20.000 milions de dèficit fiscal, han de ser 40, 45.000 o més. Imagineu-vos
Jo em recordo un altre exemple de poder haver obtingut aliats internacionals amb el Trump, quan estava desesperat buscant 5.000 milions de dòlars per fer el mur entre Estats Units i Mèxic. A la porta, toc, toc, toc. Senyor Trump, necessita 5.000 milions? Miri, ajudi'ns a la independència de Catalunya. Aquí tindrà l'any que ve 10.000 milions. No 5, 10 perquè vagi més ràpid. Però és que dels 35 que sobren, amb 10 anirem a Mèxic i a Centroamèrica perquè allà es faci llocs de treball i ja no caldrà que marxin. I amb els 25.000 milions que en queden, imagineu-vos els aliats que podria haver anat trobant per tot arreu, sobretot si recuperem, i recomano aquest petit, meravellós quadernet, el Regne de Catalunya fins 1714. Aquí trobeu, per exemple, doncs, en el monestir de Ripoll, una altra vegada a Ripoll, al monestir de Ripoll trobeu dos cares de mongol esculpides. Què fan dos cares de mongols esculpides aquí des de fa segles? Doncs molt probablement, el gran khan mongol de Xina, quan veu l'amenaça otomana, envia dos ambaixadors aquí immortalitzats a negociar amb l'estat europeu més important, el Principat de Catalunya. I Jaume I, en contraprestació, envia un ambaixador català, Jaume Alaric, probablement de Perpinyà, que ha passat a la història en quin nom? Marco Polo. Ens han robat tot, sobretot Castella, però també França, Itàlia i altres. Erasme de Rotterdam. Erasme de Rotterdam, segon fill de Cristòfol Colom, la seva segona dona, Felipa de Coïmbra i d'Urgell. Ferran Colom va ser l'encarregat de defensar els drets de la família, els drets dinàstics de la família Colom sobre Amèrica. I, paral·lelament, com Erasme de Rotterdam, anava publicant els seus llibres qüestionant el dogmatisme de l'Església Catòlica. Si hagués signat com Ferran Colom els seus llibres que signava com Erasme de Rotterdam, l'entreguen a la Inquisició i s'ha acabat la lluita, els plets pels drets de la família Colom. Per això signava Erasme de Rotterdam. Resulta que els dos eren coneguts internacionalment. Quan hi havia una trobada internacional que estaven invitats els dos, no es presentava cap, perquè lògicament s'ha descobert que eren el mateix, etcètera, etcètera, etcètera. I això és un 2% del que m'ha quedat, del que he llegit i escoltat els investigadors de l'Institut Nova Història, de la Fundació d'Estudis Històrics de Catalunya i altres, ja dic, 8 grups que estan recuperant l'autèntica història de Catalunya. Això ens dona una força enorme. Bé. Sí. Estan preguntant els de Google Breakout Sí. si poden fer servir aquest vídeo després per... Sí, i tant, i tant, i tant, encantat, només faltaria. Podeu fer tot en píndoles, em sembla que es diu, en tots els extractes que considereu que són interessants i fer-los circular al màxim, ja ho crec. Però imagineu-vos, amb aquests exemples que us he posat, de Trump i d'Obama, jo convido a agrupar-nos, a reagrupar-nos, tots els que vulguem, conseqüentment, des del punt de vista català, tinguem clar que el primer objectiu a assolir és la llibertat. Tot l'altre queda subordinat. I per això m'he oblidat de dir-ho al començament, la sessió d'avui, que és la 81, d'aquesta d'assolir la llibertat desmuntant el doble combinat genocidi que patim els catalans. A les sessions anteriors hi ha tot un apartat sobre altres aspectes del genocidi combinat que parlem els catalans. I avui no entro per res en això. Per què? Doncs perquè aquest vídeo pugui ser pujat a YouTube.
i, per tant, pugui arribar a més persones. Si tractés altres temes, YouTube segurament el tallaria. Doncs bé, em centro només en Catalunya, però a més és que hi ha una explicació que és fonamental i que jo mateix vaig caure en posar el tema de la lluita de Catalunya en segon pla davant d'altres situacions. No, va ser un error. On podem actuar els catalans és aquí. És aquí on podem actuar. I amb moltes dificultats, oi? Tots els que feu alguna tasca en algun camp sabeu les dificultats que hi ha anant contra corrent, sabeu la censura terrible que hi ha en tots els camps. Doncs, els que tinguem clar que des del punt de vista que el primer objectiu de tots és recuperar la llibertat i que des del Principat de Catalunya de nou en els mapamundis, imagineu lo fàcil que seria fer entendre a tothom què volem. El Principat de Catalunya que va estar als mapamundis des del final del primer mil·lenni fins 1614 i que desapareix 1614, què volem ara? Tornar a estar als mapamundis? Allò que ens toca. Què volem? Que el Principat de Catalunya, sotmès fa 3 segles, tornem a ser lliures, tornem a estar als mapamundis, tornem a actuar internacionalment, que és on ens toca estar. Nosaltres vam influir enormement en la política europea i mundial durant segles. I per això el Gran Khan Mongol envia 2 ambaixadors a negociar amb Jaume I i molts altres exemples que aquests historiadors saben molt millor que jo. Historiadors no de títol, historiadors de vocació, historiadors de, a més de guanyar-se la vida com poden, perquè dels més o menys 100 investigadors que hi ha a l'Institut Nova Història, que jo sàpiga, només n'hi ha un que té el títol d'historiador. Tots els altres són, es guanyen la vida com poden, enginyers, arquitectes, comercials, mestresses de casa, i dediquen muntanyes d'hores a fer una investigació que és importantíssima i que tots els catedràtics i professors d'història catalans en territori català, al servei de Madrid, perquè és Madrid qui els ha fet catedràtics, censuren aquesta història i ens repeteixen la mateixa història fabricada a Madrid. I amb això ens afableixen, lògicament. I els ocupants es permeten dir, però si Catalunya nunca existió. I en todo caso, bajo la corona d'Aragón, que és un muntatge posterior. No, no, i tant que vam existir, i tant. Llàstima que ara ja heu deixat per allà darrere, però el regne de Catalunya fins a 1714. És un document del memorial 1714 que està al fossar dels Moreres i que us recomano, a qui no el coneixi, anar-ho a conèixer. És espectacular. És terrible com ens estan esborrant la nostra memòria i les possibilitats enormes que ara tenim de recuperar-la. De recuperar-la per guanyar la llibertat i reprendre la continuïtat dels nostres avantpassats. Perquè és molt important tenir present una cosa. L'obra dels nostres avantpassats no està aquí, però està aquí. En el nostre subconscient hi ha la nostra història. I hem de reactivar-la. Això és una força potencial enorme, com ho és que trepitgem la terra catalana. I tota terra influeix sobre el poble que viu sobre aquesta terra. I us recomano una conferència de fa 2 o 3 dilluns, que diu El Dharma de l'hinduisme i el poble català. Això, amb tradicions com a la Índia, es reconeix que hi ha un dharma, que hi ha un esperit de la terra i altres que influeixen sobre el poble. I és lògic, no pot haver-hi el mateix tipus de persona a la meseta castellana que la costa mediterrània, amb una cordillera fantàstica, que jo sempre l'havia vist separant República de França i Reino d'Espanya, quan era la columna vertebral, el poble català, i dels altres pobles més a l'esquerra del poble català, que vés a saber quins eren.
recuperem la nostra autèntica història. I avui m'ha arribat un correu electrònic per internet d'Entrevits, que fa una informació espectacular sobre la batalla de l'Ebre. I allà es confirma el que jo he dit altres vegades, que un aspecte del genocidi contra el poble català és que la Segona República Catalana i Franco pacten destruir la generació més jove de mascles catalans i els envien a massacrar a l'Ebre. I surt una dimensió que jo no havia incorporat abans, i és que, en principi, lo lògic d'esperança dels honestos de la Segona República Espanyola per poder-la salvar, els honestos, anticatalans de totes formes, doncs l'esperança era que comencés ja la Segona Guerra Mundial i llavors la lluita contra el feixisme inclús la lluita contra el franquisme i llavors l'Ebre que fos una frontera per resistir. No, resulta que el general Rojo i altres envien a atacar a travessar l'Ebre. És a dir, en lloc de ser el lloc de resistència per guanyar temps, envien a ser massacrats. Envien conscientment a ser massacrats. I era molt interessant això que m'han enviat, que diu, en una situació que Franco fusellava qualsevol obrer que fes una vaga, qualsevol pagès que fes, resulta que el general Rojo mor en el llit a Madrid. Collons, esclar, si va fer el servei. Els dirigents de l'exèrcit republicà envien una generació de catalans a ser massacrats. Conscientment. Forma part del genocidi del poble català. Insisteixo en que regrupem-nos i, per exemple, es podria fer un grup que comencés a preparar, a obrir negociacions amb estats estrangers, per exemple, en Madrid, a l'estat estranger ocupant, i negociar quina devolució ens fan dels bilions d'euros que ens han espoliat des de 1714. I quina negociació fan sobre les desenes de milers d'anys de presó per genocidi del poble català. Imagineu les cartes que tenim si les utilitzem i tots aquests traïdors amaguen, destrueixen aquestes cartes perquè són traïdors del poble català. Conscientment. El simple fet de que amaguin que estem ocupats i que volem tornar a ser lliures, els fa traïdors. No cal entrar en detall en la seva conducta des de que munten el procés el 2010 contra l'aixecament del poble català el 2009, perfectament planificat per desmuntar les eines que s'havia dotat al poble català, comitès populars per independència, cercle català de negocis, reagrupament, però els destrueixen, però el poble català està en marxa. Això s'han de muntar a sobre, l'han d'anar frenant, l'han d'anar podrint, l'han d'anar... Qui es podia imaginar després de la diada del 13 que el referèndum d'independència es programaria pel novembre de l'any següent? Quan estàvem 2, 3, 4 mesos ho teníem aquí. No cal anar... Bé, convé fer-ho perquè es vegi molt més clarament cada vegada per més catalans que ens han traït. Però és que el simple fet que amaguin sistemàticament que estem ocupats per Madrid / Castilla / Estat espanyol i que volem tornar a ser lliures, els fa traïdors al poble català. Només això ja els fa traïdors al poble català. I des del punt de vista català això és claríssim. Però és que jo mateix, fins fa poc, no ho veia així de clar. I em sembla que és la primera vegada que ho expresso amb aquesta contundència. Però és que tot és un entrenament i us animo a entrenar-vos. Doncs bé, podem fer un equip, un grup, per anar a preparar, començar a fer negociacions amb estats estrangers. I, per exemple, amb els Estats Units d'Amèrica, no només això, sinó que... Doncs que, bueno, és igual, que quan els russos baixaven, portolans, amb aquest dia, i els seus guerrers catalans els expulsaven.
i que no em ve el nom, un mallorquí va salvar la vida de Washington, sembla que era, i que un fill seu va ser un dels fundadors de la Navy, i que quan, menorquí, i que quan la Navy passa a prop de Menorca, baixen a rendir-li homenatge perquè té un monument, tot això ens ho amaguen, i que la Navy té les quatre barres catalanes, el petitet al mig, l'escut de la Navy, i es diuen marines, els soldats de mar d'Estats Units es diuen marines. Collons, de sí, de Taylor, no, Sailor, perdó, o de mariner, etc etc etc. És que és espectacular. Tenim una força enorme. Interioritzem-la i comencem-la a utilitzar adequadament, amb fermesa i en respecte, i tenim la victòria, la llibertat a l'abast. Bé, avanço, anuncio que el proper dilluns, dia 10, la sessió de la Gota Catalana la dedicaré a desenvolupar, i si algú m'acompanya ho fem entre dos o tres o els que vulguin, sigui completant o sigui contrastant, avançar en organitzar l'extensió independitzadora pel 27, pel 23J. El dilluns 24 de juliol hi haurà el Lluís Maria Mandado fent una conferència sobre el regne de Tarragona, la seva divisió i els regnes que van sortir d'aquella, bueno, d'aquella divisió, i com això ha influït tota la història que ens ha estat explicada. I avanço també que em va arribar ahir, em sembla que aquí hi tinc, sí. Doncs això, que l'INH fa la seva desena universitat Nova Història del 2 al 6 d'agost d'enguany a Montblanc, al convent de Sant Francesc. I moltíssimes més coses que hi han, i que si les sumem, la fórmula màgica que recomano és que la suma, el signe, la suma de moltes petites forces fan una gran força. Només que hem d'assegurar-nos que aquestes petites forces estiguin en l'orientació de recuperar la llibertat de Catalunya ara, i escombrar tots els obstacles interns i externs, però sobretot els interns, que són els més difícils, perquè estem lligats emocionalment. Tota l'escenificació que es va fer amb els dits presos polítics, amb els dits exiliats, és un xantatge emocional al poble català. Va ser i continua sent un xantatge emocional al poble català. I el que ens ha passat, el que ens han fet al poble català, els nostres dirigents, si això ho veiéssim en una pel·lícula a Latinoamèrica, Àfrica, algun altre lloc, com a espectadors diríem, però no ho veuen aquests, que són traïdors els seus dirigents. Ah, la diferència és que ja nosaltres estaríem objectivament aquí, estem, hem estat, i és difícil, ens ha costat a tots i exigeix un esforç i un preparar-se per passar el dol. Hem estat, i encara una part segueixen lligats emocionalment els nostres dirigents, i aquest lligam emocional s'enforteix, es va enfortir amb el tema de la presó protectora, insisteixo, dels traïdors, i amb el tema de l'exili suposat. I jo parlo com a exiliat també. Jo vaig ser exiliat a finals de Franco, 2 anys i mig. Exiliat de veritat, no com aquests traïdors que van fugir del poble català i que continuen traint el poble. Us imagineu que el traïdor número Puigdemont, el traïdor número no sé quin número Comín i la Ponsatí, que resulta que estava a Escòcia i no va veure la tupinada en el referèndum escocès del 2014, on aproximadament, segons les enquestes i les apostes, un 70% de sí va ser convertit en 54,5% oficial de no. Això se'n diu tupinada. Amb observadors internacionals, entre ells, doncs la Elisenda Pelosí i l'Anarqué i el Tremosa, etc. Em va costar entendre com funciona això dels observadors internacionals, perquè a mi també em donava confiança.
No, no, com funciona? Els seguidors d'un país convoquen, inviten els seguidors dels altres països perquè es desplacin i no vegin la traïció, per exemple, a Escòcia. A canvi de què? De que després aquests traïdors seran invitats als altres països perquè no vegin la traïció als altres països. Lògicament, els traïdors col·laboren entre ells. Tots nosaltres, independitzadors de Catalunya, al servei de la llibertat de tots els pobles del món, també hem de col·laborar. I amb això acabo. Animant a aixeca't i fem-ho i visca Catalunya de nou lliure.